El hecho de que vaya el dinero a la Generalitat a mí actualmente me preocuparía, más que nada porque el presidente de la Generalitat tiene la sede embargada, supongo que no será por unas buenas praxis. Me preocuparía si ese dinero, me están diciendo ustedes que es pagarlo a la Generalitat para luego llevarlo al Estado. Me parece, pues eso, un poco de comedia, sino que corremos el riesgo de que al final no vaya al Estado español, sino vaya al Estado de Andorra, que también podría ocurrir. Y me parece que todos ustedes saben de lo que estoy hablando. Miren, aquí no tenemos que... Yo creo que no se trata de enredar en pagar a una agencia, a crear una agencia catalana. Podríamos crear una agencia de Vilanova, nadie lo dice. Sino se trata de luchar por otras cuestiones más locales, que es lo que nos corresponde a este ayuntamiento. Y vuelvo a repetir, el hospital, el expolio que nos hace la Generalitat en la C32, por ejemplo, en cada día los recortes que nos hacen en servicios básicos y en la cantidad de recursos económicos se destinan a miles y miles de cuestiones que no vienen al caso. Quiero recordar que subvenciones de la Generalitat ha habido a la Asociación Cultural Latin King, por ejemplo, o a un pájaro azul que está 3 días en el Delta del Ebro, por ejemplo, o a la compatibilidad sexual de las codornices chinas y las catalanas. Bueno, dejemos de tonterías y vayamos un poco a buscar el bienestar de los ciudadanos. Es muy lícito ser independentista, tanto como el no serlo, pero eso del España nos roba, desde el caso Pujol, desde el caso Palau, desde otros casos, me parece que esto empieza a ser un poco caduco. Y estaría muy bien dedicarnos a cuestiones que son propias competencias de este ayuntamiento y no de más allá. Més paraules. Senyor Ràfols. Sí, bé, no entraré a comentar temes com la banalització, la ridiculització de la política o de conflictes polítics molt més profuns. Tot això ja ho feia Le Pen, Fini i tota aquesta gent, i ara també ho fan determinats partits polítics aquí, i ja sabem molt bé com treballa el feixisme i l'extrema dreta, i per tant, vull dir, ni al més mínim us deixarem passar. Dit això, nosaltres no tenim mecanismes, a l'Ajuntament de Vilanova no tenim mecanismes per afrontar aquesta proposta, evidentment, sinó que els mecanismes, malauradament, els hauria d'haver tirat endavant la Generalitat, una Generalitat, al nostre entendre, que també ha estat fent el préssec i ha caigut també el moviment sobiranisme en excés de tacticisme polític i hem perdut molt de temps en el qual podíem haver vestit aquestes estructures d'estat i que ens permetés a ajuntaments i ajuntaments importants com el de Vilanova poder entregar tota la recaptació, tot el moviment que es genera amb aquestes estructures. Nosaltres, però, de totes maneres, votarem a favor d'aquesta moció d'Esquerra, a favor d'empoderar-nos no només a la sobirania fiscal, sinó també a la sobirania energètica, econòmica, perquè les classes populars d'aquest país, que estem per l'alliberament nacional i social, estem preparats, i estem preparats no perquè ho digui el president Mas, sinó perquè fa anys i panys que estem preparats. Per una qüestió d'ordre, podem tenir un debat tan intens com sigui, però demanaria que algun regidor que s'abstingués de deixar caure que algun d'aquí sigui feixista o alguna cosa així. El debat pot ser intens, ens escalfem, tot el que sigui, però n'hi ha que posar un límit. I seria recomanable que, tot i que podem tindre el debat tan intens com sigui, el límit ha de ser aquest, això d'anomenar feixista a un altre regidor o deixar caure aquesta idea, estaria bé que s'abstinguessin. Vostès ho han escoltat. Haig de dir-li que no ho he escoltat, en tot cas continuarem amb el debat. Sí, un aclariment. I tant que ho he dit. I tant que ho he dit i ho tornaria a dir els cops que faci falta. És de manual, no ho dic jo, és la ciència política i la història que ho diu. És un manual molt fàcil, s'estudia a les universitats i es veu molt clar la tàctica, l'estratègia que segueix l'extrema dreta i el feixisme amb la banalització de la política i tots aquests espectacles. I això ho estem veient avui aquí a l'Ajuntament de Vilanova. I nosaltres, des de la CUP, que ho sàpiga i denuncieu el que vulgueu, no ho deixarem passar i no permetrem que això passi a aquest ple de Vilanova, perquè la història ens ha ensenyat moltíssimes coses i per aquí no tornarem a passar, perquè mai més el lloc contra ningú.